Per poder entendre com mesurem el ritme de la música, primer haurem de parlar del pols. El pols és la unitat bàsica que s'utilitza per a mesurar el temps. Per trobar el pols d'una obra musical, sols tindrem que marcar cada accent que mostra el ritme de la peça. Per exemple, o esta altra. It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. El pols és el batec de la música i, de fet, es mesura de la mateixa manera que mesurem el nostre cor, en batecs per minut. Si diem que una peça està escrita en negre 50, és perquè sonen 50 negres per minut. Mentre que si diem que està negra 150, seran 150 negres per minut. A aquestes diferents velocitats del pols, a la música l'anomenem tempo, que es pot representar amb un nombre, però també amb una sèrie de paraules italianes, com lento, adagio, andante o allegro. A l'hora de composar una cançó o una peça, el més habitual és fer patrons amb aquestes pulsacions, com per exemple, accentuar la primera de cada dos, la primera de cada tres, Dulce voz, ven a mí, a que el alma recuerde. o la primera de cada quatre. They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. A cadascun dels grups formats amb aquests accents i les pulsacions que venen després s'anomena compàs, i així naixen els compassos de 4x4, 3x4 i 2x4. El nombre de dalt està clar que ens indica quantes pulsacions caben a cada compàs. Però, i el de baix? El de baix ens indica de quina figura parlem. Així, en un compàs de 2x4 caben 2 negres, en un 3x4, 3 negres, i així continuem. I per què a la negra la identifiquem amb un 4? Perquè totes les figures tenen el seu valor numèric. Partim de la redona, que és la figura més llarga actualment. Una redona està formada per 2 blanques, que a la seva vegada estan formades per 4 negres, 8 corxeres, i així successivament. I és aquest valor el que dona el nombre 4 a la negra. Per tant, dir 2x4 seria el mateix que dir 2 per negra. Per reconèixer els compassos haurem de fer 2 coses principals. En primer lloc, trobar la pulsació. I en segon lloc, tractar de trobar l'accent fort. Però per entendre-ho millor, anem amb alguns exemples. Quizá porque mi niñez sigue jugando en tu playa y escondido tras las cañas duerme mi primer amor. Llevo tu luz y tu olor. I ara que ja comprenem millor com s'estructura la música, ens endinsarem millor en la formació de ritmes i figures. Fins prompte!